I és més llarga, això seria, no sé, 300 metres o 400 o per any, 300. Saluda. La claror em fa obrir los ulls. La foscor que em perseguia s'allunya i em fa feliç. La nit ha acabat sent dura, m'han seguit per tot arreu. Un amor m'acompanyava i era algú. Queda una volta, queda una volta.
I Joan, que arriba ja, quart, segur. Venga, Manolo.